A què sap l'aigua? Se l'ha plantejat alguna vegada? Té l'aigua sabor? Por supuesto que tiene sabor. Si tú pruebas tres o cuatro aguas y si aprendes a educar el paladar, aprenderás a distinguir los tipos de aguas. Es una habilidad que se aprende. Pues una cata es exactamente igual, sigue la misma metodología que la que sigue una cata de vinos. Hay un análisis sensorial por el olfato, por la vista, por el gusto, y la verdad es que se sigue exactamente los mismos parámetros y criterios que seguiría una cata de vinos. I així ho va comprovar ahir un grup d'alumnes que realitza el curs de sommelier que organitza la Cambra de Comerç d'Alacant, que durant unes hores van deixar l'estudi del vi i les seues característiques per a avaluar l'aigua. Bueno, la verdad es que Aguas de Alicante va a hacer hoy una actividad bastante interesante y es hacer una cata de aguas a futuros sumilleres de Alicante, con lo cual para nosotros es un reto, puesto que es gente muy experta en lo que es la cata de vinos y vamos a ver qué tal se comportan cuando les demos a catar diferentes tipos de aguas. Aigües d'Alacant va organitzar una cata per a demostrar que hi ha distints tipus d'aigües i, sobretot, per a mostrar amb evidències en la mà que la que eix per l'aixeta és aigua de qualitat. De fet, abans d'iniciar la cata, el director de Qualitat d'Aigües d'Alacant, David Ribes, feia una introducció en què va destacar la necessitat d'enviar un missatge positiu sobre el consum de l'aigua de l'aixeta. Que debemos positivizar el consumo de agua de grifo. La verdad es que esta experiencia va a desvelar algo muy importante y es que cuando la gente prueba y degusta diferentes tipos de agua, el agua de grifo es un agua que queda muy bien posicionada y el agua de grifo realmente gusta. Es un agua sanitariamente, que yo la denomino un agua sanitariamente perfecta y un agua que cumple cualquier parámetro de calidad que nos exige la legislación vigente. I això perquè les enquestes manifesten que bona part dels alacantins reconeixen no beure-la i optar per aigua embotellada o per a instal·lar aparells d'osmosi. La realitat, segons Aigües d'Alacant, és que les persones confonen el sabor amb la qualitat. Les voy a querer transmitir que no todas las aguas saben igual y que tenemos que empezar a aprender a distinguir y a diferenciar un agua de buena calidad a un agua de mala calidad. No porque dos aguas sepan distintas, una es de buena calidad y otra de mala calidad, entonces, sino porque una sabe distinta a la otra. L'activitat es va exercir en el Museu de l'Aigua en els Pous de Garrigós, on es van col·locar 6 gots amb el líquid cristal·lí que els alumnes havien de qualificar segons la seva brillantor, la seva fluidesa, el seu color, la seva frescor i el seu sabor, dolç, salat, amarg i àcid. Dins de la campanya per a fomentar el consum de l'aigua corrent, la companyia ha creat el lema «Un vaso de agua del grifo, por favor». A Alacant, l'aigua de consum es mescla amb aigua de desaladora i està considerada com a semidura i perfectament consumible.